Ara us anem a parlar de les festes de Fraga. Hem ficat 3. El Pilar, el Carnestoltes i la Castanyada. Hola, ara us vaig a parlar del Pilar. És una festa que es celebra a l'octubre. Hi ha moltes activitats per a fer al dia i a la nit. També muntem unes penyes amb els amics i amigues. Aquests dies hi ha ferietes on pots jugar. I hi ha una plaça de toros que alguns dies fan jocs com el Grand Prix, futbol vaca. Ara aquí t'us passo a Yasmina, la meva amiga, que t'us parlarà del Carnestoltes. Carnestoltes és una festa que es celebra segons Setmana Santa i quasi tota Fraga ens disfressem i també cremem ninots. Hola, la Castanyada és una festa que se celebra el dia 1 de novembre, fent castanyes i panellets per a menjar. Algunes famílies hi van a les hortes a celebrar-los amb la família. Ens vestim de castanyers i castanyeres. Hasta aquí les festes de Fraga. Mollarero és una espècie d'arbre del gènere Prunus de la família Rosaceae. També se li sol denominar presseguer que té la pell dura. Al llument de la pell del fruit i al seu fruit presseguer, a Canàries i en països com Argentina, Bolívia, Xile, Colòmbia, Costa Rica, El Salvador, Ecuador, México, Paraguai, Perú, Uruguai i Venezuela, i és descobert en l'any 4 en Grècia. La figuera. Figuera carica o figuera d'un arbre o arbust de la família de les moràcies. Un dels nombríssimes espècies del gènere Ficus, originari d'Àsia sud-occidental, creix ara espontàniament del Mediterrani i en altres regions del món. Mamífers: tejón, llúdriga europea, mostela, musaranya, gat mesquet, guineu, cabrot i cérvol. Amfibis: granota i grapiu. Aus, abellerol, alcotan, andarrios, calandria, carraco, tallarol, garsa, collit, pitrots, oriol, verdelol i tórtola. Reptils: serp verda, sargantana cendrosa i la salamanquesa. Peixos: barb de graells, raboseta i madrilla. Monument a la dona fragatina, també anomenada dona de faldetes, en homenatge i record a les dones fragatines. L'obra representa una dona amb vestit i pentinat tradicional, amb els braços en gerres i un càntir. La dona de faldetes és de José Arellano, ceramista de la ciutat. La idea de realitzar l'obra va sorgir de la Corporació Municipal del 1997, quan l'alcalde de llavors, Francisco Beltrán, va proposar a José Arellano, ceramista, la realització de l'obra en homenatge a la dona fragatina. L'església de Sant Miguel és una construcció gòtica que data de finals del segle XIII i principis del XIV. Entre 1914 i 1932, la construcció va servir com residència del pintor Miguel Vilar. Actualment, l'antiga església gòtica ha sigut coberta en una nova construcció obra de l'arquitecte José Manuel Pérez. Jo Iker i jo Alpe, i avui parlarem sobre la boda fragatina. Ja! Jo sóc Iker i us vaig a ensenyar els components de la boda fragatina. El vestit de noia, el traje de fadrina, traje de percal i traje de novia. I de l'home, traje de balons i jaqueta. Hola, soc Alpe i hi ha 3 tipus de mocadors. El primer és el mocador a domesticat. El segon és el mocador de gall. I per finalitzar és el mocador de senzill. L'aiguarreig més proper que té Fraga és l'aiguarreig Segre-Cinca. És la confluència del riu Segre i el riu Cinca que té lloc entre Fraga i la província de Lleida. Constitueix un paratge de gran riquesa natural. Els seus límits estan marcats pel curs del riu Cinca en el límit provincial d'Osca i pel curs del riu Segre entre el Pont de Ceres i la Granja d'Escar, el Segrià. L'àmplia làmina d'aigua de la confluència, amb freqüents illetes i canyars que la poblen. És l'hàbitat idoni per a multitud d'ocells. Fauna. Els ocells són el grup més destacat, ja que acull des de colònies de moixons de nit o tot tipus d'ocells
fins als ocells dels ambients desèrtics, incloent una extensa representació d'espècies escasses i amenaçades a Europa. S'afegeixen els rèptils, amfibis i els mamífers com a ratapinyades, una abundant població de cérvol i més escassament la llúdria i la cabra salvatge. Flora. Combina vegetació de ribera i terres cultivades, principalment de fruiteres de fruita dolça, bromeres, pressegueres i pereres, etc. En aquest paisatge també abunden les plantacions de pollancres, farratges, alfals i cereals d'estius plat de moro, si bé els horts són actualment minoritaris. Hola, bones! Avui us parlaré de l'oli d'oliu. A la majoria de les hortes tenen oliveres, que per l'estiu agafen les olives i les pots emportar al molino Segovia, que fabricaran l'oli d'oliva. Adeu, amiguets! Hola, amiguets! Com esteu? Espero que estigueu molt. Avui us anem a parlar sobre el suc de Fraga. El podem trobar a totes les pasteleries de Fraga, perquè és molt típic. I el seu ingredient especial és l'almella. Adeu! Hola, amics. Jo us vaig a parlar sobre el mullarero, que és una fruita molt típica d'Aragó i Fraga. Per fora té una pell de color taronja, al igual que la carn. Al dit té un os molt gran. És també l'explicació de més fruites molt típiques de Fraga. Adeu! Gràcies per escoltar-nos.